de preu taxat. L'eina d'Altafulla tindrà com a eix principal del seu programa electoral les polítiques relacionades amb l'habitatge. És per això que asseguren que si aconsegueixen l'alcaldia crearan una regidoria d'habitatge. El principal objectiu és impulsar l'habitatge social, denunciant que en els últims 12 mesos no s'han fet polítiques d'aquest tipus al municipi. Des de l'eina apunten que hi ha més de 200 immobles buits d'Altafulla. Asseguren que el grup social més perjudicat per la manca d'aquestes polítiques són els joves que es volen emancipar. Tenim molts joves d'Altafulla que no poden permetre's el dret de viure en el poble en el qual han crescut i, per tant, creiem que és necessari prendre mesures en polítiques d'habitatge. Són tres mandats on les polítiques d'habitatge no han aparegut per res, tot i que manaven, en la majoria dels casos, doncs, formacions d'esquerra com és l'Alternativa.